Recital de poesia, disseny i organització. Hola, Gromet. La veritat és que la teva poesia va quedar prou bé. Ara és hora que organitzem el recital. Important. Per organitzar un recital necessitem 1. Pensar el lloc, hora i les poesies. 2. Decidir la decoració. 3. Fer el cartell, les entrades i els fullets informatius. 4. Organitzar l'espai per posar-hi el públic. Així doncs, comencem? Dia 1. Comencem a planejar. Ja saps que aquest recital de poesia és molt important. L'avorriment és molt dolent i jo estic molt avorrit. Si no organitzes un recital perfecte, ja saps què passarà. El primer de tot que hem de pensar és quin dia serà el recital. Farem una enquesta per preguntar a tots els membres de la família quin dia i quina hora els va bé. És important que fem el recital el dia que millor vagi a tothom, perquè si fas un recital de poesia sol, fa pena. I això em fa enfadar. Fem una enquesta. 1. Pensa en 3 possibles dies per fer el recital de poesia. Recorda que has de tenir prou temps per organitzar-ho tot, així que el millor seria d'aquí 3 o 4 dies. 2. Pensa en quines hores pot anar millor a la teva família. Si treballen pel matí, per exemple, no va bé. Potser per la tarda? O al vespre? 3. Escriu l'enquesta en un paper. Mira el model a continuació. Veieu? Aquí hi ha un exemple d'un paper que és una enquesta per a la família preguntant quines hores van bé. El títol posa enquesta pel recital de poesia i llavors hi ha les instruccions. Si us plau, marqueu el que us vagi millor amb un tic. Hi haurà un espai pel nom i també els dies possibles per al recital. Veieu? Aquí hi ha les 3 dates diferents amb les hores i també el dia de la setmana perquè quedi ben clar. No sempre la gent sap quin dia és quin número, així que millor especificar divendres 8 de maig o dissabte 9 de maig. He posat 2 hores diferents el divendres i 1 hora pel dissabte. A la dreta dels dies i les hores també hi ha un lloc on posar els tic. Així la gent podrà marcar el dia o els dies que els vagi millor. 4. Quan tingueu llesta l'enquesta, feu tantes còpies com persones vindran al vostre recital. El pare o la mare o els germans. El gos no cal, perquè segur que està lliure. 5. Ara toca fer l'enquesta. Ves i pregunta a tothom, que apuntin les seves respostes sobretot i que posin el seu nom. 6. Comprova els resultats i decideix quin dia serà el recital. No val fer el recital el dia que el teu germà o la teva germana gran no pot. I ha de ser tothom. Dia 2. Cada detall és important. Vas fer una bona feina ahir. Ara toca pensar els detalls. Ja pots començar a pensar el lloc, la decoració i les poesies del recital. Lloc. Recordes el plànol que vam fer de casa teva? Si el tens a mà, mira-te'l i decideix quin podria ser el millor lloc. Ha de ser suficientment gran, còmode i fàcil de decorar. Tasca. Quin lloc has escollit? Per què? Creus que algun altre lloc podria anar bé? Decoració. Ara ja pots començar a pensar en la decoració que posaràs al lloc de recital. Ja t'aviso ara que els mitjons bruts d'ahir no compten com a decoració, d'acord? Millor pensa en dibuixos inspirats en els poemes, garlandes, papers de colors, ninots. Imaginació al poder. Personalment, les garlandes em semblen l'opció més fàcil. Aquí hi ha un vídeo que et pot ajudar. Tasca. Quan acabis de preparar almenys 2 decoracions, fes una foto i me l'envies. Poesies. Tot això de la decoració està molt bé, però la gent no vindrà només a mirar la decoració, la gent vindrà a sentir els teus poemes. Decideix 3 poesies que apareixeran al recital. Una d'elles hauria de ser la teva poesia, la que vas escriure tu. Pots agafar les que vam veure la setmana passada o alguna nova, la d'anglès. Tasca. Per què has triat aquestes poesies? T'agraden? Per què? Dia 3. Per fer venir a la gent, un cartell és molt urgent. Per a que la gent recordi el recital, hauries de fer un cartell.
Al cartell hi ha de sortir la data, l'hora i el programa. Fer un cartell. Un bon cartell és gran, s'ha de poder veure bé. 2. Té un dibuix o una imatge que crida l'atenció. A més, també ha de tenir diferents colors. Un cartell en blanc i negre és avorrit i ningú el mira. 4. Té la informació important, la data, l'hora, el lloc i el programa. Això del programa vol dir les poesies que es recitaran durant el recital. 1. El tamany. Un bon cartell ha de ser una mica gran. Si tens un paper A3 seria genial. O si no, doncs pots agafar 2 fulls normals i enganxar-los per darrere amb cinta adhesiva. 2. Dibuix. Què hi posaràs? El dibuix del cartell ha de ser suficientment gran, ple de colors i tenir algun tipus de relació amb el recital. Potser la imatge d'una de les poesies? O potser un dibuix de tu recitant poemes? 3. La informació. Sobretot en lletres ben grans i que s'entenguin. La data, l'hora, el lloc, el programa. Recorda, ja hem dit que el programa vol dir els títols dels poemes que recitaràs. Aquí tens un exemple d'un cartell. Mira. Recital de poesia de Casa la Marta. Lloc, menjador de casa. Dia i hora, divendres 8 de maig a les 17 hores. Poesies. Els núvols, la professora malvada, els peus pudents. Quan acabi el recital hi haurà pica-pica. Veus? Les lletres són suficientment grans, està decorat, fa gràcia de veure perquè hi ha molts colors i a més hi ha tota la informació important. Tasca. Penja el cartell en un lloc de casa teva, un lloc que es vegi bé, no un lloc qualsevol. Potser la nevera, potser en una porta i fes-li una foto. Envia-me-la. Dia 4. Ja quasi és el dia. Bromet, ja queda poc pel recital. Avui has de preparar els fullets informatius i començar a practicar les poesies. Fullets informatius. Recordes que no fa gaire vas fer uns fullets informatius? Els fullets informatius normalment són del tamany de la meitat d'un full, o un full doblegat, i tenen una informació semblant a la del cartell que has fet. També estaria bé que tinguessin una decoració semblant. Recorda el lloc, l'hora, el programa, o sigui, els noms de les poesies i una mica de decoració. Tasca. Fes-ne almenys 2 per al públic que vindrà demà. Si en vols fer un per cadascun, seria genial. Practica les poesies. S'acosta el gran dia i no voldràs fer el ridícul. Has de practicar les 3 poesies que recitaràs demà. No cal que les sàpigues de memòria, però no pots equivocar-te contínuament. Per fer-ho bé, has de 1. Llegir la poesia una vegada, a poc. 2. Mira les paraules difícils i repeteix-les 4 cops. 3. Torna a llegir el poema una mica més ràpid. Si cal, llegeix-lo una vegada més. 4. I ara llegeix el poema fent una veu bonica. Si el poema és trist, fes veu trista. Si és alegre, fes cara de content o contenta. Dia 5. El gran dia ha arribat. Ha arribat el gran dia. No et posis nerviós o nerviosa i segueix els meus consells. Vesteix-te una mica maco o maca, o almenys no vagis en pijama, si us plau. Decora el lloc amb les garlandes i les decoracions que vas fer. Reparteix els fullets informatius entre el públic. I recorda, quan vagis a començar el teu recital, el primer que has de fer és donar la benvinguda a tots els assistents. Dir hola, presentar-te, potser dir el teu nom i explicar quines poesies recitaràs. Ara toca recitar les teves poesies el millor que puguis. Recorda que no passa res si t'equivoques. Segueix endavant. Quan acabis, recorda al públic que si volen donar-te una propina estaràs més content o més contenta i potser un altre dia organitzes un altre recital. Quan tot s'acabi, recorda de despedir-te del públic amb educació. No te'n vagis corrents a la teva habitació. Tasca. Envia una foto o vídeo del teu recital. Felicitats! Has completat el repte! Ens veiem a la pròxima!